Hola, jo soc l'Andreu Català i avui explicaré el sistema de rotacions bàsic. Passarem per com s'organitza, que és el que hem de fer quan ens donen la fulla de rotacions, i explicaré els tres sistemes bàsics. El més comú, que és el sistema 5U, que significa 5 atacants i un col·locador, i els sistemes un poc menys empleats però també interessants, que són el sistema 6-2 i el sistema 4-2. Tots ells els explicaré amb un sistema de tres receptors i participaran receptors i liberos. No farem ni W ni farem variants amb els oposats. Com s'organitza? Una vegada que estem a punt de començar el partit, servim ens dona la fulla de rotació o utilitzem en el mòbil l'aplicació del line-up. Per què? Per posar els jugadors on ens interessen. Veig que hi ha diferents posicions del camp que estan aquí, són posició 1, 2, 3, 4, 5 i 6, i jo en aquest cas he posat aquests jugadors que m'interessava que juguessin el seu dorsal. De dins del camp estarien situats d'aquesta manera. Què passa quan l'equip rival se llança el balon i antes de llançar-se el balon els nostres jugadors estan d'aquesta manera, inversos? Això seria una falta de posició ara mateix, ¿vale? El número 1 i el número 7 estan en posicions intercanviades. I això és una falta de posició, que la confoneu molt en la següent, que és una falta de rotació. Com veus aquí, els jugadors tots segueixen el mateix ordre, no tenen les posicions intercanviades, però estan a una posició que no li toquen. Per exemple, el número 1 li pertoca la posició número 1 i com veus està a posició número 2. I així successivament, el número 7 hauria d'estar 2 i està 3, el de 7 està 3, està 4 i tocaria estar 3. Això és falta de rotació. Com poden estar els jugadors? Pues se poden moure lliurement pel camp, han d'estar a la posició que els hi toca, poden estar molt junts, com és aquest cas, poden estar escampats com d'aquesta manera, sempre i quan hi hagi algun ordre, però com és aquest ordre? Anem a xerrar, per exemple, d'aquesta rotació, ¿vale? D'aquesta rotació anem a xerrar del número 1. El número 1, que l'estic marcant ara, hauria d'estar més a la dreta i més a baix que el número 7, que és amb el qui fa contacte. Llavors, si poséssim una àrea en el camp, aquí l'estic marcant, podria estar fins a la zona del número 3, fins a on està el número 3, fins al número 7. Per tant, tota aquesta àrea, el número 1, és per on podria estar abans del llançament del gol de rival. Però què passa? Si el número 7 en aquell moment està aquí, aquesta àrea se torna més petita i ja només se pot moure per aquí. I què passa? Que si el número 3 està més aquí, pues aquesta àrea és més petita. I si el número 7 està més a baix, pues l'àrea on hi ha d'estar és més petita. És aquí. Veus la idea? Vale, anem a veure en vista amb el número 1, anem a veure què passa amb el número de 7, el jugador aquest d'aquí. Marcam el número de 7 i aquest fa contacte amb tres cantonades, que són el 14, el 7 i el 3, que és amb el que fa contacte. Ha d'estar més a l'esquerra que el 14, més a la dreta que el 7 i més amunt que el número 3. I si en el camp ho marquéssim, val? Pot estar fins al 14, pot estar fins al 7 i d'altura pot estar fins al número 3. Llavors aquest jugador pot estar per tota aquesta zona sense fer falta. Una vegada que hem entès això, anem a explicar el sistema 5U entre receptors i bé, tres receptors, dos receptors i un lliure. Anem a explicar les posicions, ¿vale? En vez de posar-vos números, que cadascú tindrà el número del dorsal que tinguin el seu equip, explicaré les posicions principals en la llegenda. Existirà un col·locador, un únic col·locador, hi haurà un oposat, hi haurà dos centrals i dos receptors. Sempre serà igual. Quina és la funció de cada un? Bueno, el col·locador principalment penetra per col·locar pilotes en els seus col·locadors, en els seus jugadors, és l'encarregat de col·locar el segon colpeig, i quan està en bloqueig sol estar a zona 2, quan està defensant, està zaguero, sol estar a zona 1. S'oposat, què fa s'oposat? És l'encarregat principal de rematar, la seva funció principal, i remata per zona 2, per aquesta zona, i quan està zaguero remata per zona 1, per aquesta zona. Quan està en bloqueig en aquesta zona, torna a la zona 2, i per defensar també defensa a zona 1. Centrals. Centrals solen ser molt alts i s'encarreguen de bloquejar, d'anar a les ales quan col·loca l'equip rival a bloquejar, remata per centre, per aquesta zona d'aquí, i quan bloquegen, com he dit, està a 3, i quan defensen, no té per què, però normalment defensen a zona 5.
I els receptors són jugadors molt polivalents, val? Que rematen per zona 4, per aquesta zona, contrària a l'oposat. Solen bloquejar també zona 4 quan estan en defensa, i quan estan en defensa darrere, és a zaguero, estan en aquesta zona, zona 6, i també rematen per zona 6, zaguero 6. Tant el receptor com el central que se canviï per el líbero més ben dit, rebran. Molt bé, doncs ens organitzam de dins la pista i mos queda d'aquesta manera. Això seria rotació 1, perquè veus que el col·locador està a 1, és el que marca la rotació. I l'ordre sempre és col·locador 4 central, oposat 4 central, col·locador 4 central, oposat 4 central. Així no vos oblidareu mai una vegada que poseu la rotació. De manera que si el col·locador estigués poseu rotació 2, tot col·locador 2, aquí hauria d'haver receptor, aquí hauria d'haver central i així successivament. Com veus, receptors estan oposats. Centrals sempre estan oposats, estan a la banda contrari. I s'oposat amb el col·locador, per això se li diu oposat, està oposat en el col·locador. Per què? Perquè quan rotem i aquest receptor passi aquí darrere, sempre tindrem un receptor davanter. I el mateix, quan el central aquest passi per zona 2 i passi a zona 1, aquest central haurà passat a zona 5 i a zona 4 i tornarem a tenir un central davanter. Molt bé, doncs ara que sabem això, anem a veure les rotacions més bàsiques. Rotació 1. Ara he col·locat els jugadors de dins d'aquest camp i els he col·locat d'aquesta manera. És falta? Podria emplear aquesta rotació? Sí, podria emplear aquesta rotació. No estan en falta, poden jugar així, però què he dit jo? Que mos interessa que rebin tant els dos receptors com el líbero. Creus que d'aquesta forma dins del camp en el moment que tregui l'equip rival podran rebre? No, perquè estem fent rebent el col·locador i estem fent rebent l'oposat, que l'oposat hi ha vegades que si voleu el podeu baixar o pujar, però no és el cas. Per tant, l'oposat el col·locarem aquí, el receptor el formarem en la línia de 3 receptors i baixarem l'altre receptor. Veus? El col·locador està sempre més enrere que el receptor, perquè si no faria falta. I quin és l'objectiu? Bueno, el col·locador en el moment del saque de rival penetrarà a col·locar, el central rematarà per 4 i aquesta és l'única rotació on el receptor rematarà per 2, que he dit que no era la seva zona habitual, i oposat rematarà per 4. Val? Ara ja tenim la rotació número 1. Anem a passar a rotació número 6. Ara han rodat, el col·locador en vez d'estar a 1 passa a 6 i tot el món ha rodat. El col·locador està més a baix que l'oposat, vale? I aquí receptor remata per 4, central remata per 3, oposat fa una espècie de curva i remata per 2. R5. Aquí és R5, vale? Veus el col·locador, espera que vos ho marcaré, el col·locador està aquí, ha d'estar més a baix que el central i més a l'esquerra que el receptor proper, que està en R majúscula. Per tant, moltes vegades vos confoneu i el poseu aquí. Si poséssim la marca, val? Aquí veus la marca, pot estar fins a l'altura del receptor davanter proper, que és la R majúscula, fins aquí, i fins a l'altura del central. Per tant, el col·locador pot partir de tota aquesta zona. On el vull jo? El més a prop de la zona de col·locació, no? Aquí. Llavors, això seria la rotació ideal per la R5, o la més bàsica. Anem amb R4. Amb R4 el col·locador ja ha passat a davant, val? I el receptor, aquí vos confoneu a vegades, perquè aquí el receptor està a zona 2, però veig que està aquí amagadet, això és perquè ara us contaré. Oposat a zona 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Si ets a veus i poseu el vídeo, podreu veure que no estan en falta de rotació. I així aconseguim que el receptor remati per 4, òbviament el col·locador ja ha penetrat, i el central remata per 3. Per on pega l'oposat? L'oposat pega per zona 1. Molt bé, passam a R3. Amb R3 el col·locador ja pràcticament està a la zona de col·locació i aquesta rotació és molt fàcil. Central remata per zona 3 i veig que els receptors ja s'han intercanviat. El receptor llunyà ha passat a darrere i el proper ha passat a davant, a zona 4. I també remata per aquella zona. I mos queda la darrera rotació.
on els centrals s'han intercanviat ja. Aquí us dona alerta perquè sempre que estigui darrere l'oposat, veus, ha d'estar més a la dreta que aquest receptor, val? No pot estar aquí. I bueno, el central remataria per zona 3 i el receptor proper remataria per zona 4. I l'oposat, com han dit, 0. Molt bé, doncs ara hem explicat ja les rotacions amb un sistema 5U. Ara anem a explicar-les amb un sistema 6-2. Què és un sistema 6-2? Que hi ha dos col·locadors i 6 atacants, el que vol dir que aquests dos col·locadors que he mencionat sí que atacaran. I és molt fàcil, perquè sempre, sempre, sempre seran 3 rotacions de les que hem après abans. Fixeu-vos, ara en vez de tenir col·locador i oposat, tenim col·locador A i col·locador B, que sempre estan, com hem dit, un enfront de l'altre, el més llunyà. Per tant, només se repeteixen 3 rotacions. Veus? R1, aquest és el col·locador A serà el que col·locarà, col·locador B serà el que pega, central i oposat. Què passa en la següent rotació? R6. El col·locador B fa funció d'atacant, el central remata, el receptor pega. I amb R5, el mateix, l'únic que aquí posa una C, ha de ser una A, aquí, perdoneu, i aquí el col·locador B està aquí, vale? Ara sí, col·locador penetra, central entra per 3, s'oposat remata per 2 i el receptor per 4. Què passarà quan rotem una altra vegada? Veus que el col·locador està aquí a 2. Quan passi a 1, aquest passarà a 4 i el col·locador B passarà a fer les funcions de SA. Per tant, se repetirà una altra vegada la rotació R1 però al revés. Aquí, val? R1, però en vez de ser col·locador A i B serà al revés. Serà B i A. I així amb les 3 rotacions que havíem dit. Aquí R6, estic ordenant ara, aquí R6 i aquí R5. Així. I què passa amb el sistema 4-2? Pues és ben igual el que he explicat ara, el que en vez de col·locar i atacar, ara els col·locadors només col·loquen, només faran les rotacions davanteres. Quines són les rotacions que me feien falta? Pues R4, aquí, una altra vegada, falten les llegendes dels col·locadors. Veus? Ara el col·locador A és el que fa la jugada davantera, així. Aquí, bé, no importa que vots a canvi, però bueno, el col·locador A estaria davant, amb R3, i aquí amb R2 el col·locador A estaria davant, sí? Què passarà quan passi a rotar? Doncs quan passi a rotar serà al revés, i serà el col·locador B que faci CR4, CR3 i CR2. I bueno, fins aquí el vídeo d'avui, espero que ho hagueu entès. És un sistema molt bàsic dels 3 tipus de sistemes de rotació. N'hi ha més i podeu emplear-lo com vosaltres vulgueu. Jo l'únic que he posat ha estat les rotacions més bàsiques i les que s'empleen a dia d'avui. Un saludo i mos veiem.